diu bé, sí, sí, no? Suposo. Bé, primer de res, donar l'agraïment a la gent de Justícia i Pau d'aquí a la Selva, perquè les paraules que he sentit aquí al presentant, doncs, bueno, són unes paraules que et fan emocionar, que et fan emocionar. Només dic que jo avui sóc aquí, però dintre el que som la plataforma del camp, dintre el que som la Unió de Pagesos, hi ha molta gent que lluita, hi ha molta gent que ha lluitat i que podria ser aquí davant de Déu. I això és una sort que tenim, que en aquest territori, potser, o en aquesta part de Catalunya, que jo sempre dic que és castigada, potser hi ha gent que no hi creu massa, però doncs hi ha gent que sí que hi creiem. Des de polítics, no tots, evidentment, hi ha un sector dels polítics que segurament hi creu, però llavors també hi ha molta gent de plataformes, molta gent doncs, d'Unió de Pagesos, aquí davant tinc l'Opere i la seva dona, que també han sigut uns lluitadors en aquest sentit i se mereixen ser igualment aquí davant. Moltes gràcies per la presentació. I moltes gràcies, vicepresident, doncs, d'Unió de Pagesos i de la plataforma del camp. Bé, avui no he tingut sol, he vingut en aquest acompanyament que veieu aquí, perquè a mi sempre m'agrada exposar i explicar el que fem a casa nostra. Perquè potser si hi ha algú que ens mira, només veu com Reus una gran ciutat que hi ha un munt de coses exposades i potser només veu una petroquímica allà baix que hi ha una fumera que surt fum. Però aquí tenim la sort de que som un territori bastant gran i hi ha gent que hi creu, no? I avui el que he portat per acompanyar doncs és productes de pagesos que treballen aquí al costat nostre. Aquí hi ha vi, que és dels germans Coral, aquí a la Selva. I a la vida hi ha gent que no el coneix i a mi em feia gràcia que es conegués. Però de dir-los que avui podien estar representats aquí un Joan Maria, el Miquel i l'altre, que resulta que són dos pagesos joves que s'han incorporat a fer de pagès. Això és un patrimoni del poble, que hi hagi gent que s'incorpori a fer de pagès. Segurament que hi ha gent que ho veu com un mal de cap, però nosaltres ho veiem com un patrimoni del poble. L'Arnau Requesens no pot ser aquí, és pastor, perquè està pasturant. Que un noi jove estigui pasturant el diumenge a la tarda, jo, bueno, ho dic emocionat, perquè estic content de que això encara hi hagi jovent que hi pugui. El Sergi de Capofons, que fa de pastor, també fa formatge. L'Anna del Bon Retorn, avui, a les 4 de la tarda, m'ha portat aquest formatge. Molta gent estan treballant, l'Anna i el seu soci, estan treballant aquí a la Selva, a la pastor, i estan fent una formatgeria. Avui m'ho explicava. Volem fer una formatgeria, volem vendre llet de l'Hostal Romà. No sé si m'ha dit que tenien 150 cases. L'Ester Gomis també havia de portar avellanes i oli, però no hi ha pogut ser, però també és d'aquella gent que són lluitadors que s'han dedicat a promocionar el que fan, a explicar el que fan, avellanes i oli també. Aquí més, un Josep Ferrer de Riudoms, que ens envasa aquestes avellanes. Josep Ferrer, que quan ho veus, la carn no l'estiu poble, és un xicot jove, però que està fotut de les cames. Quan ho veus amb l'esperit aquest de lluita que té de tirar endavant, doncs, bueno, doncs és aquí. El resultat d'això és aquí, avellana negreta, embossada, amb agricultura ecològica, a més a més. Però a més n'hi ha d'altres, un Jaume Cabré, que fa horta. També hi ha gent d'aquí a la Selva, fins al Robert Fort, que treballen i que fan de pagès. Tot això és un patrimoni que tenim aquí al poble, els pobles del voltant, i doncs hem d'estar contents que això sigui així. Per què? Perquè si tenim pagès al territori, tenim una garantia de futur sobre el nostre poble. Tenim una garantia de futur perquè si aquest poble està més cuidat i no s'abandona, les nostres generacions, potser a vegades que ens ho mirem amb els nostres ulls d'ara avui, però com que han de pensar també en els futurs, els que vindran, tindran assegurada la vida al poble. No hi viuria ningú en un poble que estigués
que estés abandonat i que estés i que estés quan no sigui abandonat i jo el temps abandonat. No hi volia ningú. I és una manera d'assegurar-se això. Aquest enciam que s'ha importat aquí, això és una varietat antiga d'enciam. És un enciam que es diu enciam nano del Forge i és un enciam que van trobar la llavor que per mèrit d'una noia de Reus que l'havien recuperat del pagès que la feia. Doncs aquest enciam que pràcticament aquí és un desconegut, a la Fundació Alícia del Ferran Adrià el caracteritzaven com un dels enciams que tenien ganes de recuperar. Al cineu internet trobareu l'enciam nano del Forge reconegut. I és una varietat doncs, autòctona d'aquí. El que passa és que és una varietat doncs, antiga. La llàstima de tot això és que bueno, els pagesos us han costat centenars i milers d'anys de millorar els llavors i ara resulta que el segle XX, l'últim segle, penseu que el 80% d'aquestes varietats s'han perdut. I això és una cosa que és una llàstima perquè hi ha molts països que això ho conserven, promocionen que això a la gent hi treballi i aquí doncs, no és que sigui. I no hi ha ben poca gent, se fa alguna cosa de conservació, però doncs, jo diria que per una banda quasi el que es fa és que protegir a la indústria agroalimentària que el que està fent és transgènics que no pas promocionar això, les varietats antigues aquestes. Aquí he portat unes quantes varietats aquesta perquè si hi ha algú que és més gran i a la cena la lluny farà gràcia, no? Bajoques de l'abundància, del bitxo, romaneta, fina de ruïdons, una bajoca que es deia del fil d'or, fesols del carai, del barco, del ganxo del canxet, fesols del pinet, del ganxo nan, ull de perdiu, si no hi ha gris, aquí hi ha varietats d'aquestes que hi són. Enciam negre de Reus, enciam negre de Rodons, nano del Forge, que és aquest que es té aquí, les cols de fadiu, els pingalls, la col de paperina, que aquí baix al davant hi ha una casa com la col de paperina, que és una cosa, una varietat tradicional nostra aquí, resulta que aquestes cols pràcticament, ara potser s'han recuperat una mica, s'han tornat a fer, però pràcticament aquestes cols, 7 o 8 anys enrere, quasi que havien desaparegut dels mercats. Quasi que havien desaparegut dels mercats, quan resulta que és la millor col que hi ha, aquesta col, i havia desaparegut. De fet, és, potser era el que també havia passat a la Virgínia Blanca de Manresa, que era una virgínia que és potser la millor virgínia que hi ha, i perquè per culpa del transport, perquè amb el transport se degrada, doncs resulta que havia desaparegut pràcticament dels mercats, però algú s'ho va posar al cap, que això era una veritat, que havia de millorar i que havia de tirar avant, i gràcies a això, doncs bueno, hi ha hagut gent que n'ha tornat a fer, per això, a costa dels mercats de proximitat, de renta de proximitat, de circuit i tot això. La tomaca del Benat, la tomaca cometa que li diuen el tarraconès, que és el mateix que aquí, o el mateix semblant, que aquí en diuen Benat, que en diuen cometa, o la mateixa tomaca que aquí en diuen Benat, a la zona de l'Alcamp li diuen tomaca de l'Albercó. És semblant, no és ben exacte, però doncs hi diuen així. Les pomes de la poma camosa, la cara bruta, el cor glaçal, la del ciri vermell, del ciri groc, la distil, la banyat, la de pell de diable, la de Sant Joan, tot això són varietats antigues que és una llàstima que es perdin i que això no s'hauria de perdre. I a més, no s'hauria de perdre perquè resulta que l'estat espanyol és un dels estats europeus que tenien més varietats antigues. Penseu que en 10 anys, del 1973 al 83, en 10 anys se van perdre el 40% de varietats de llavor de color que hi havia a l'estat espanyol. En 10 anys se van perdre. I la FAO, l'Organització Mundial de les Nacions Unides per l'Alimentació i l'Agricultura, reconeix que al segle XX, que es deia abans, s'ha perdut el 90% de la biodiversitat cultivada al món. És a dir, espècies agrícoles, espècies d'animals, s'ha perdut el 90% de terrasses que hi havia. I això doncs, és un desastre, per d'una manera clara. És un desastre perquè moltes vegades donem valor en segons quines coses i en canvi aquestes varietats antigues que durant molts anys s'havien conservat, doncs en 100 anys pràcticament s'ha perdut tot això.
Quina importància té això? Doncs home, doncs, com a consumidor jo crec que és molt important, perquè el millor que s'estem trobant és que quan se va al supermercat tu pots canviar tres vegades de supermercat, però al final acabes trobant les mateixes tomaques, les mateixes pomes i les mateixes patraques, el mateix. Tu t'ho menjaràs el que vulguis, però tu t'ho menjaràs de tot arreu igual. I aquí molta gent te diria, bueno, però jo puc triar el que vulgui. No és així, tu no tries el que vols. Tu tries el que vols del que hi ha. Tu tries el que vols del que hi ha. No del que hi podria haver, que fos una cosa diferent. I això és una definició. I a més, l'aposta per la producció de proximitat, doncs jo crec que és una cosa molt important, perquè quan resulta que estem parlant de contaminacions ambientals i de molts problemes d'aquests, resulta que ens estem menjant a la millor pomes o ancians o abans, és igual, que n'hi ha que venen doncs, de 10.000, 15.000, 12.000, 3.000 i 2.000 quilòmetres de lluny. I tu dius, però com pot ser que ens estem menjant això i que estem reciclant una bossa de plàstic que s'ha de reciclar, que no dic que no s'hagi de reciclar, que s'ha de reciclar, però que en acabat ens trobem que comprem una bomba que ve de 10.000 quilòmetres de lluny que aquell barco ha contaminat que fa escalifar. I això, doncs, és una llàstima que s'hauria de fer consumir els productes locals de temporada, perquè, a més, jo, com explico moltes vegades, els productes locals i de temporada, totes aquestes llavors antigues, tenen una història al darrere, a més, aquestes llavors. Penseu que hi ha unes llavors d'aquestes que tu quan menges una llavor d'aquestes, un fruit o el que surt d'una llavor d'aquestes, quan mengem això, moltes vegades ens poden vindre records de la infància i tot. Jo me'n recordo que quan em van donar les llavors de la bajoca del Pitxo, la bajoca del Pitxo no sé si sabeu quina és, la bajoca que és vermella i verda, i me'n recordo que l'home que me les va donar i m'explicava, diu, aquestes bajoques, al temps de la guerra, a dalt aprenent de la deixeta, tenen bajoques de la FAI, perquè la FAI tenia la bandera de l'enginyer. Un altre, doncs, bueno, t'explicava històries, perquè no sé si se n'han recordat que hi havia aquelles carabasses que eren carabasses de fregall, no hi ha mai de carabasses de fregall. Ara ja no se'n veu, la canalla només cal més que es grita i el rei és d'aquest així. Però clar, que a més no ho podem reciclar moltes vegades, però clar, abans el que teníem, jo me'n recordo el cas de la Marina quan fregaven carabasses d'aquestes, que treien les llavors i allà sempre hi havia fregats nous, perquè no calia comprar. I doncs, bueno, és això que has dit, no? Doncs de cada llavor d'aquestes porta una història al darrere. O les tomaques del cotxe, jo me'n recordo quan ho pedia, sempre m'anomenava les tomaques del cotxe, o sigui, ara trobés una cosa que vam trobar, doncs veuria la imatge de la cunya vella que hi havia al mas per anar a l'ordre de les tomaques del cotxe. I tot això, doncs, bueno, són coses d'aquestes que es dic que es perden. Per què? Perquè les llavors d'avui dia no porten una història al darrere. Vas allà, compres un sobre i sempre es plantes, tu menges i s'ha acabat. I tot això és diferent. Per això, doncs, bueno, doncs, tota la importància aquesta que crec que té d'un món que estem invertint molts calés en reciclatge, i resulta que allò que podríem fer, que fora molt fàcil, doncs no ho fem. I hem de portar doncs, fruites i verdures de l'altre punta del món, que no és només el consum de petroli que vull tindre del barc o del camió. És que, a més, si nosaltres anéssim a un mercat i vegéssim els envasos que s'arriben a fer molt bé dels productes que venen, se'n faria les mans al cap. No és només el fet de dir, no, és que aquí quan porto menys una tomaca, menys una poca, ja està. No, és que aquella tomaca que ha vingut dintre amb un contenidor que ja tenia un envàs o bolet i d'aquell envàs s'ha fet la caixa i més a més que la caixa. Vull dir que Déu-n'hi-do. Jo el que volia parlar avui és dues coses. Una, tot el tema de llavors i del tema dels pagesos, que com s'ha dit, dels pagesos que hi ha aquí al poble, endavant, si algú vol veure això de les llavors de les varietats aquestes que s'han dit de fos els podeu vindre a veure, i si hi ha algú que vulgui algun enciam d'aquests nanos que s'han dit del Forja per Castal, esteu convidats, i ara doncs aquí davant ho podeu vindre a buscar. Llavors l'altra part que volia parlar, que he de fer una passada ràpida, que el qual us heu vingut a sentir l'Arcadi, no heu vingut a sentir-me. Però faig una passada ràpida.
que és la Salomé va dir, doncs, agradaria que parlessis una mica també dels temes mediambientals que tenim per aquí, el que ens afecta i tot això, perquè déu-n'hi-do les coses que tenim. I ara parlarem una mica quatre o cinc coses que crec que són importants de parlar. Primer que res, que aquí hi ha gent en aquesta sala que ens coneixem de plataformes, d'entitats que se n'han creant, però jo crec que hi ha hagut un pas important en tot això. Bueno, tot de fet, un pas important en tot això. Un ha sigut quan des d'aquestes plataformes se decideix que aquí en banc es penya cos a lluitar pel territori i creure que han de fer alguna cosa diferent d'allò que ens diuen, que aquest territori nostre només serveix ells per a aquella petroquímica, indústria química i per només servir per aquestes pobres o segons com, també és molt important. Creiem que serveix per altres coses i creiem que ho hem de deixar passar. El pas que crec jo és quan se crea Xarxa Sud. Xarxa Sud ha sigut, jo crec, un abans i després del que ha representat treballar com a plataforma les entitats que ja estaven treballant pel territori. Penseu que Xarxa Sud ja crec que quasi que és una vintena d'entitats que estan adherides dintre, entitats que treballen no són només ecologistes, ja que hi ha altres entitats que o gent que creu que és ecologista, però no són només ecologistes, sinó són gent que treballen en la defensa del territori. I crec que és un pas important. I acabar, l'altre pas important que crec que hi ha hagut, per donar conèixer totes aquestes problemàtiques que hi ha sigut la festa del territori que s'ha fet aquí a la Selva. És d'agrair als ajuntaments que hi ha hagut, al poble polític que sigui, nosaltres quan parlem de medi ambient, volem parlar de medi ambient, no volem parlar de política. Jo sempre he sigut independentista i crec molt i tinc molt clar el país que volem, de la manera que s'ha d'anar a ser, perquè jo sempre he dit que el que hem de fer és no defensar només una bandera, sinó o no canviar només una bandera, sinó que hem de canviar un model de país que moltes coses que han passat fins ara no han de passar. Però, tornant al tema, jo crec que hi ha un principi important que és la festa del territori. Això ha sigut el que ha fet és donar a conèixer totes les problemàtiques mediambientals que tenim per aquí i és d'agrair a l'Ajuntament de la Selva que cada vegada doncs, aposti per això. Per començar, un dels temes que tenim aquí que ens afecta és la carretera de la Selva amb vostè. Aquí ja sabeu que hi ha hagut gent de diverses entitats, Unió de Pagès, el JAPEC i la Plataforma del Camp, amb altra gent, que ha apostat per un tram que nosaltres diem el tram 3. L'oferta de la Diputació ha sigut de tres traçats, i nosaltres, des de les plataformes, hem apostat pel tram 3. Per què hem apostat pel tram 3? Perquè nosaltres creiem que és un tram que respecta més el territori. No vol dir que aquest tram se faci tot dintre la carretera vella. No es fa tot dintre la carretera vella. Però sí que, en principi, apostem pel tram 3 i volem que aquest tram sigui modificable. Sigui modificable perquè uns enginyers que tenim dintre la plataforma ens diuen que es pot modificar. Sigui modificable per què? Perquè creiem que la carretera, quan se diu que aquesta carretera no ha de ser, que s'ha d'anar a 75 km per hora, els enginyers ens diuen que perfectament se pot anar a 60 km per hora perquè per córrer ja tenim una autovia a la banda de baix. Sigui modificable per què? Perquè el que volem fer no és només una carretera perquè la gent vagi a Reus, que en tenim una a baix, sinó que el que volem fer és una carretera que servici perquè els pagesos també puguin... No, ho he dit malament, perdoneu. La gent que té terra, no els pagesos, la gent que té terra puguin anar cap als trossos de terra. I això és important, perquè moltes vegades el que fem és carreteres o fem infraestructures que la gent que hi ha afectada, la gent que hi ha afectada, no les pot fer servir. La carretera li passa al costat i no la pot fer servir. I a fet, s'hi complica la vida i, a més, el seu patrimoni dels menuts. Se fa molt bé, també, però d'una manera o altra, no? I, doncs, per totes aquestes, per aquestes sèrie de raons, doncs, com veiem, és això, que nosaltres no volem
una carretera sobredimensionada, s'han presentat unes recomanacions en el seu moment que el que demanen precisament és tot això, s'han presentat més de 2.000 firmes perquè ens donen una pròdiga amb tot això i si convé presentarem més. I el que veiem, per acabar ja, és que moltes vegades el que passa és que se fan coses innecessàries amb el territori perquè encara tenim sol agrícola. Que precisament un sol agrícola és el valor que tenim i no s'ha de prou importància en tot això. I doncs, bueno, crec que un dels problemes que hi ha és aquest, i és per una manca també, una podríem dir, una manca de respecte amb l'ambient ambiental, d'una manera o altra, que Déu-n'hi-do és important que és això. Un altre tema, tema pedreres, aprofitant que hi ha un lloc que allà baix hi ha gent del Reol, avui aquest matí he demanat, sí, passa una mica d'informació del tema pedreres, perquè això ens afecta, sembla que no, però ens afecta, que hi ha de pedreres. Jo quan vaig parlar amb ell i vaig parlar amb la Teco, quasi que no em crec a les dades que em deia. 8 comarques de Tarragona, 100 pedreres. 8 comarques de Tarragona, 100 pedreres. Sembla que no pugui ser. Quan comarca del Baix Camp, 21 municipis, 51 pedreres. Entre actives i aturades. Sabeu què és això? 21 municipis, 51 pedreres. Destrucció del territori, impacte del paisatge, impacte visual, però de fet, jo me'n recordo que el Cipos ara, fa anys, es va tindre un afectat, no, perdó, dos afectats d'Unió de Pagesos que ens van vindre plorant. Plorant. Ens van vindre plorant. Perquè aquella gent se'ls morien nosaltres. Se'ls havia fet una pedrera al costat i els camions que passaven pel camí d'altres us ofegaven nosaltres. O sigui, tu ets a casa teva, te fan una pedrera al costat i resulta que caus a la voluntat del que vulgui fer aquell. I mira que hi ha judicis perquè impulsos hi muntessin les persones i això. I aquella va tindre que abandonar la finca. Perquè com tots serà l'altres, amb el cultiu del pallaner, l'olivé és més salvatge, sempre diem nosaltres. L'olivé agafes una motosserra i fots quatre tallades amb un olivé, després ho pregeres a fer tot, i fots quatre tallades als olivés i quan te'n dones compte aquella olivé al cap de quatre anys ja torna a tirar. Però el pallaner, amb qui s'hauria fet això, ja pots arrencar la plantació perquè ja has acabat de collir pallanes. O sigui que només, vaig anar passant ràpid només perquè es quedi això. 8 comarques de Tarragona, 100 pedreres, a la comarca del Baix Camp, 21 municipis, 51 pedreres. Imagineu-se com està el tema de les pedreres. Un altre tema, el fenomen petroquímic. Fa quants anys, fa 3 o 4 anys, si no m'equivoco ja m'ho sap més, veig que fa 3 o 4 anys, contaminació de nafta a l'aqüífer. I aquí ningú diu res, contaminació de nafta a l'aqüífer. Els fons van compenjar l'aigua cap a les places i allà van ser donant en compte que l'aigua sortia aigua amb color aigua, sortia l'aigua. I resulta que a la indústria petroquímica tenia tuberies rebentades i encara no s'havien donat tot. Els van dir que despejats que tenien les tuberies rebentades. I això sembla estrany, però és així, eh? Això sembla estrany, però és així. Amb el tema de la prova petroquímica, aquest dematí mirava la plataforma CELNET, que és la plataforma que està dins de xarxa sud, que està treballant tot el tema de la petroquímica allà baix. Registre, que ha fet un tram de registre, perquè és el primer que l'ha vingut, i que ha fet un tram de registre. Registre d'incidència realitzat per la plataforma Salmet i publicat el dia 27 de juny a la seva web. 27 de maig, incidència a la planta de Sol i a la de Dol. 24 de maig, flames i fons negres durant llars períodes. 7 de juny, disturbi a la xarxa de vapor de Rapsol. 8 de juny, aturada tècnica de la unitat de producció de Pilar de Dol. 12 de juny, ja ho veiem, van anar seguint això, eh? 12 de juny, flames i fons negres. 17 de juny, parada al compressor de Rapsol. 18, 19, 20, 25 de juny, flames i fons negres durant llars períodes. 27 de juny, fruita de benzè a Rapsol.
Tu quan veus això i quan sents això, nosaltres, i a vegades quan dic a l'Alfabim de Rodons i quan passo tot el que és per la banda de baix, que tot, o sigui, si un cavall se li agafa la carretera de Tarragona i poses cap i tal, que forma el camp de l'aviació, i a vegades que li dic, l'aire canvia de l'olor. L'aire canvia de l'olor. I no s'adonem tu no de res, però l'aire canvia de l'olor. Els que estem acostumats a respirar una entrega, que jo no dic que potser no tinguem un altre problema, o pitjor, però l'aire canvia de l'olor, i és així. El dia que vam presentar la gent de l'Amèrica Llatina a Reus, quan em recordo que hi havia la gent de Salmer. I la gent de Salmer, vam fer la xerrada, la gent de Salmer, i jo ho tenia i vam fer presentar l'altre. La gent de Salmer ens explicava que se va fer un estudi conjuntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya. Expliquen el primer informe que ens van fer a l'Ajuntament amb els resultats. No? Una substància que ens havia una trobada que no ho sabia, perquè no marcava, el control no marcava. A més que faltaven punts de controls, a més que faltaven punts de controls, punts que hi havia, estaven mal repartits. I a més hi havia dues substàncies que superaven els límits permesos. Penseu que aquest polígon industrial és el polígon industrial més gran industrial de petroquímic i petroquímic més gran del sud d'Europa. I resulta que quan es demana que la plataforma, ells ho explicaven allà, quan la plataforma demana de fer un segon estudi, el primer estudi van pagar, penso que eren 4 o 5 ajuntaments de baix. No sé si la producció també de la Pobla de Montornet ja s'hi va voler afegir, jo diria que no, però és igual, 4 o 5 ajuntaments de llavors. Quan van demanar de fer un segon estudi, resulta que l'únic ajuntament que s'hi afegir per poder pagar és l'Ajuntament del Morell. Els altres ajuntaments, quan han sabut la veritat, no volen pagar el segon estudi. Jo me pregunto, com pot ser que els ajuntaments s'arretin d'aquest grup que pagava perquè es fessin aquests estudis. Com pot ser que quan es descobreixin els problemes ningú pugui saber la veritat? Com pot ser que els alcaldes, que jo entenc que no són només per inaugurar les terrasses i tallar cintes, també són per vetllar per la salut de la gent del poble, no ho puguin saber? I llavors, en quina indústria paga la festa? Quina indústria la paga? És que hi ha algú que paga alguna festa o altra, perquè no cal que demanar això. Perquè aquí deu passar alguna cosa, perquè si resulta que es fa un primer estudi i se sap que aquí hi ha un problema, com pot ser que la gent que va es retiri, qui els ha trucat i deu haver trucat amb algú i deu haver passat alt perquè els mateixos alcaldes del poble no ho importava res perquè sabien per saber el que estava passant. Vull dir que el tema de Salmer, gràcies a aquesta gent, sabem moltes coses i sabem moltes coses. Un altre tema, contaminació per nitrats i clor. Aquí a la Selva sabeu que hi ha potser un centenar d'hectàrees, no sé si m'allà no massa, potser els arbres allà baix, potser podria dir que sí o que no, no sé. Però no sé si hi ha un centenar d'hectàrees que estan contaminats per sal, per clor, i hi ha un problema que s'estan morint, ja fa anys de dur, que s'estan morint ballaners, que es moren, se tornen a plantar i es moren perquè tenen una conductivitat molt alta, el ballaner no l'accepta, i és un problema doncs, entre laboradores, fàbriques i una barreja que arriba baix al cap de ball i això es cobreix a les masses i un dels problemes que hi ha és això. Aquí a la Selva hi ha aquest problema. L'altre problema que hi ha, i és enrere de fer 10 o 12 dies, a les 7 del matí, sento a la ràdio que la Generalitat de Catalunya vol posar un impost al sector ramader, perquè hi ha un estudi, no sé de quina universitat, no sé, hi ha un estudi que diu que els nitrats són nombre del sector ramader i és ell que li han de posar impost. Primer que res, molt malament, crim, no, ja no un sector.
Si hi ha un sector que són el mateix que són uns criminals. Primer que res, això. Segon, com pot ser que es pugui posar un impost i aquí fotem tot el mateix a un que té 50 tocinos pel que té 5.000. Això no pot ser. No pot contaminar el mateix, ni ha contaminat mai el mateix, el que té 50 tocinos pel que té 5.000. No es pot criminalitzar un petit productor enfront de grans indústries, que no cal dir noms aquí, grans indústries que, a més a més, com que no saben què foten dos perills, doncs han d'anar a escapar de la seva bossa contaminant altres bossos. No és el mateix una cosa que l'altra. I en acabat amb una altra cosa. Perdoneu, aquí està parlant d'organitzacions, Hi ha organitzacions per tot arreu que ja us heu preguntat on de boca. I no tantes organitzacions, Fins a fa 4 dies, a baix de Miami, cau una mica lluny d'aquí, però fins a baix de Miami, aquells d'allà baix el tocaven un dia, Vull dir que això va així. Això va així. I a més, penseu que hi ha pobles que avui dia encara no tenen depuradors. O sigui que criminalitzar en un sector com un sector ramader de que són uns únics que estan fent les coses malament, això és un disparat. Això és un disparat, perquè és això que dic jo. Aquí el que no pot ser és que hi hagi productors o grangers petits que se les carreguin o se les carreguin uns grans. Un altre tema, i vaig anar acabant, un altre tema, el tema dels parcs de l'alcohòlics, la línia de molt alta tensió. Fa uns quants anys va sortir el tema de la mar. La mar, una línia de molt alta tensió que anava d'Escatrona a la Secuita, 400.000 volts, que era una autopista elèctrica, que era per treure l'electre de l'Aragó per enviar-la cap a França, ens destrossava el territori de la selva, i va haver gent que s'hi va oposar, i es va posar per moltes altres coses, perquè és el que dèiem llavors, els pagesos sempre donarem pas perquè l'electre vagi en un règim, en un hospital o en un poble, però això enteníem que anava cap a fer un negoci amb unes empreses que l'endemà ja haguessin pujat les accions de borsa i ho hem de fer estar xapant el territori. A més, Tarragona produeix el 75% de l'electre i només en consumia el 30% que hi ha llavors. A més, ja tenim un motor en línies d'alta tensió, en aquesta zona d'aquí sobre un disparat. Vam estar de sort que l'alcalde de la Secuita, conjuntament amb unes entitats, com penso que era la universitat, se'n van donar compte que havia de tocar l'espai d'impacte ambiental. Gràcies a això es parla de mar. També es parla per una altra cosa, i hem de ser conscients. També es parla perquè saben que estem entrant en una crisi. I quan hi ha una crisi, el capital no mou fitxa. El capital se guarda els cabells i quan les coses tornaran a tirar, tornarem a tirar anar endavant amb la línia de molt alta tensió. Fa 15 dies em truquen, que abans ho explicava, fa 15 dies em truquen. I tornen a fer-hi 5 parcs eòlics nous, aquí baix al camp de Tarragona, se volen posar. 5 parcs eòlics, en vez de fer un de molt gran, ara hem fet un altre sistema. Els fan petits, 5 parcs eòlics nous, des de Montroig fins a les Borges del Camp. Tornem-hi. Com trobem aquesta línia? Doncs, tornem-hi. Una línia d'alta tensió, no de molt alta tensió de 400.000 volts, sinó que la faran de 200.000. Una línia d'alta tensió que anirà des de tot aquest circuit fins a Montroig fins a l'entrada de Reus. O sigui que això és més del mateix. Vull dir, al final, aquí a Tarragona, o al camp de Tarragona, si no decidim fer alguna cosa o altra, zones com l'Empordà, que també tenen vent, no tindran parcs eòlics, zones com Dallas i Girona, que també els podria passar amb una línia molt alta tensió, només no tenen una, i aquí acabarem que tindrem al final 9 o 10. I al final, doncs, te'n dones compte de que tot el que es comentava abans, quan hem començat, que la festa del territori, que xarxa surt, que mobilitzar la gent, s'ha de fer, perquè si no ho fem, el que estem posant en perill, doncs, precisament, és el futur de dels nostres fills. I amb tots aquests conflictes ambientals que parlava, tindrà la sort que tots tenen el mateix patró, que és l'especulació pura i dura dels recursos naturals que necessitem per les generacions, perquè les generacions futures puguin viure. És aquest el problema.
Vull dir, al final arribarà un moment que potser el que haurem fet és fer esperar el terme i quan les generacions futures arribin aquí diran en altres què ens fet i al final no els hi quedarà res, potser un dels problemes que hi haurà. Finalment, ja acabo, finalment, jo el que crec que hauríem de deixar dues preguntes i de fer fora, als nostres ajuntaments. Una és que quan hi hagi un problema de territori, una línia amb alta tensió, una carretera, una pedrera, que es consulti a les parts afectades abans que les parts afectades se n'hagin d'enterar pel diari. Perquè moltes vegades el que està passant és que la gent que està afectada quan li fotran un tros de terra se n'entera pel diari. I l'altre és que quan fem el punt municipal, a més de fer moltes coses, el punt és el pla d'organització de l'ordenació urbanística municipal, a més de fer moltes coses, de parlar moltes vegades de medi ambient, de coses així, el que hauríem de fer és que no només parlar d'això, sinó que el que hauríem de fer és que això s'acompleixi. Perquè moltes vegades al punt hi posa grans coses, que es vol preservar el medi ambient, que es volen fer moltes coses, però a l'hora de la veritat això no es compleix. I és una llàstima. Res més. Gràcies per tot. Gràcies per la presentació. Volia fer-la i em va donar gran presió. Vostè ho presenta com és un impresentable, per tant, de l'empresament. I bé, en cas, content de poder participar una vegada més, però si asseguro que si un cop a l'any que pogués venir a la cèl·lula tindria una falta o una necessitat en aquest moment. Doncs hi ha una ocasió amb l'excusa d'aquesta gent de Llobregat que pugui venir. Aquesta gent, que la veurem tots vostès allà a la porta, és una iniciativa que ja fa molts anys que es porta a terme. L'instigador d'aquesta agenda va ser una, de dir dues persones, un senyor que viu a Panamà, que és materialment l'escriu, que es diu Josep Maria Vigil, i un altre que tots coneixen bé, que és un bisbe català, per si, que és un Pere Casamàlia, que està molt delicadet, que va pensar que ell coneixia bé els problemes ecològics, sobretot al Brasil, i ja sabeu que al Brasil molta gent ha mort assassinada precisament per defensar els temes ecològics i que des de l'aleshores va dir la pena que es poguessin créixer. Aquesta gent no tracta sempre temes ecològics, no tracta temes de fam, no tracta temes de guerra, no tracta temes de minories indígenes, no tracta temes de contaminació, però aquest any semblava que volien dedicar-ho, potser arrel de que l'any passat es va publicar aquesta encíclica del Papa Francesc, o de Tossí, que en certa manera explica moltes de les coses que després ho veuen la gent. Per tant, és una bona ocasió per reflexionar. Què crec que es pot doncs, ressaltar del que es diu aquí? Per descomptat, tot el que he dit, confirmo completament. I una mica més, a nivell diguem-ne mundial, sortint d'aquest àmbit local, jo crec que hi ha alguns aspectes ecològics, 4 o 5, que ens han de preocupar màximament. No és que l'ordre que els explicaré sigui el més important, però són els meus. El primer, i ell també, Antoni, ha fet esment, l'esgotament dels recursos. Estem esgotant, sense cap dret per part nostra, els recursos d'aquesta terra. Volem cada vegada més, i cada vegada més ens incluirem a consumir, sense tenir dret. Un dels recursos més importants que estem esgotant és, sens dubte, aquell que té a veure amb els recursos energètics, començant per aquell que tots fem servir cada dia i que es diu petroli. Segons els experts en temes ecològics, de petroli ens en queda com molt per 40 anys. Com vostès poden suposar, d'aquí 40 anys a mi el petroli no em farà. Però molts que són aquí a la sala sí que els farà falta.
Podrà anar en cotxe 40 anys? Esclar, podrà anar en cotxe, però vull dir, d'acord, avui ja pots anar a reposar, en base a biocombustible. Però si agafem una mica i mirem d'on surt el biocombustible, veiem que avui crec que ja s'està investigant per tenir-ho en algun altre lloc, fins i tot en part de les altres marines, però avui per avui, el blat de moro, estem sobretot pel blat de moro, del moresc. I què estem fent? Senzillament, traient moresc de la alimentació humana per dedicar-lo a l'alimentació del peix. Com que avui dic, si no, els indígenes americans, que vosaltres coneixeu molt bé, que eren com a aliment principal allà per vendre la tortillita de maïs. I mira per la tortillita de maïs en els últims 3 anys ha multiplicat per 3 el seu preu. Si abans una tortillita valia un peso, ara una tortillita val 3 pesos, per tant, en mengen menys. Per què? Hi ha pitjor collita de cores, però hi ha una sempre, però no parla que l'alitzem, que ha el cotxe. I encara, a la meva ciutat, que es diu Barcelona, tenim la percorra de fer cada any una cosa que diguem sobre l'autobús. A veure, si tenim més cotxe, consumim més petroli, i aquí tenim més moment, no pot ser. No pot ser. Hem de construir més autobús, hem de construir més tarties, hem de construir més metres, hem de construir més patinets i més bicicletes. Però no podem construir més cotxe. Això és veritat. Aquest tema energètic és un tema que, atenció, tant ens importa el tema energètic que no tenim cap tipus d'escúmul han fet les guerres com vinguin per aconseguir recursos tan preciats. La guerra d'Iran, per descomptat. Eren els fins del Hussein, aquesta és l'excusa, la veritat era a buscar petroli. Actualment comencem a parlar d'un tema, un tema que toca explicar avui, que és el tema dels refugiats. Una bona part d'aquests refugiats no venen de Líbia. Per què venen de Líbia? Perquè un senyor, que es diu Nicolas Sarkozy, va destruir el règim, que no era pas un centet, del senyor Gaddafi, per poder aconseguir el petroli de Líbia, com aquesta de França. Igual que també volen fer la mà per tocar per França determinades canalitzacions elèctriques cobrint de les operades. No pot ser, però això s'està fent constantment. I per altra banda, aquestes companyies elèctriques, petrolieres, totes són completament impresentables. Hi ha entre dues que estan en el jutjat, una es diu Tesla, que és un cas natural, degut a l'aplicació de la pobresa energètica, han aconseguit una bona senyora, comunista, perquè li han quitat el llum de l'espel, no que s'ho mirava, s'ha acabat el tema. No pot ser. No podem admetre aquest creixement en base a aquesta energia, a l'altra banda, s'ho veurà, i que no ho fem. Què més hi ha? Altres problemes. Aquí potser no el tenim, encara que jo penso que ho posem a tenir, el de l'aigua, és un recurs preciat i preciós. Fixeu-vos bé, què consumim de promig a Catalunya d'aigua? 200 litres per persona i dia. Què consumeixen a l'Àfrica d'aigua? 8 litres per persona i dia. I als Estats Units, 550. 550 als Estats Units, 200 litres aquí i 8 litres a l'Àfrica. Això no pot ser de cap manera. Però de vegades hi ha bones notícies. No sé què va passar aquí a les comarques de Tarragona, però fa uns anys la Generalitat ens va informar que havia pogut poc. Com que havia pogut poc, els embassaments s'estan oblidant. I va dir, ara en compte, si no voleu us talli l'aigua, si no voleu tenir restriccions, reduïu el vostre consum. No poneu la piscina que fa falta, no regueu el jardí quan no sigui necessari, no deixeu la xarxa oberta, etc. Repeteixo, desconec què va passar. Però a Barcelona la gent em va fer cas a aquesta cosa. I en tan sols 3 setmanes, prenent consciència de l'estat d'aigua, el consum va passar d'aquests 200 litres de província de Catalunya a 109 litres per persona i dia. Ha recuperat una mica, però no ha arribat als 200 litres. Hem de tenir esperança en que una presa de consciència de la gent pot millorar els cossos. L'aigua és important. I a més, una altra cosa, a l'Àfrica tenen 8 litres d'aigua per persona i dia, que evidentment no tenen la xeta, perquè com tu saps, això de la xeta és un luxe. Allà van anar a buscar la font. I precisament, la ONU es va preocupar de que aquesta anada a buscar l'aigua a la font és un treball especialitzat per les nenes africanes. La cultura diu que els nens doncs a l'escola i els nens us l'aigua. I com que l'aigua no la troben al costat, si han d'estar amb un criol o estar amb el segon, han de fer l'excursió, doncs 8 litres d'aigua per ell, 8 litres d'aigua per la germaneta, 8 litres d'aigua per la mare, no sé què, i passen 6 hores diàries, 6 hores diàries, a anar a buscar l'aigua. Si passen 6 hores diàries a buscar l'aigua, evidentment no se'ls alfabetitzaran. I si no aniran a l'escola i no s'alfabetitzen, estem preconitzant un alfabetisme femení o vida. Ara, fa just uns 10 anys, l'ONU va dir que això tenia solució,
que l'accés a l'aigua, igual per tothom, es podria resoldre col·locant fonts a cada un dels poblats africans, allò que els nens tenen de l'Oriol, penxessin una mica i pugés l'aigua que no menja. L'ONU va fer un pressupost i va dir dur aigua a tots els poblats africans ens costaria 20.000 milions de dòlars. Ara fa poc, l'ONU va fer una altra notícia. Diu, fa 10 anys, no hem aconseguit 20.000 milions de dòlars per l'aigua dels poblats africans i ens hem gastat 4 milions i 6.000 milions de dòlars saltant la banca en aquesta col·lecció. Estem en un completament completament emocional, completament fora de col·lecció. Quins altres problemes tenim? Doncs també, per exemple, escoltament de recursos. Un que és ben important, avui en dia ho ha sent que va més, el coltant. Guerres que el coltant estan, que el coltant és imprescindible per la fabricació de telèfons mòbils. Perquè el telèfon mòbil només és útil si té captació de fora. Si no capta res, el podem guardar un telèfon, no hi ha connexió, no passa res. I què li dona connexió? Amb un telèfon mòbil, doncs uns filamentets que porten incorporats per voltant. La pega és que aquest voltant només es troba a tres llocs del món. Ruanda en té un 10%, Austràlia en té un 10% i el Congo en té el 80%. Què fa? Que estem desaforadament comprant mòbils a tot arreu. I no comprem mòbils, i ho han de tenir sempre, l'últim model. Estem demanant coltant al Congo. Atenció, no fa gaire que s'ha guanyat un estudi. Diu que amb els 15 anys que fa que estem utilitzant mòbils d'una manera natural, el link de la generació jove és història, però nosaltres només una part de la vida. Amb els anys que fa que estem utilitzant mòbils, amb les guerres del coltant que s'han fet al Congo, han mort ja 5 milions de persones. I aquest estudi diu una frase que algú dirà que és demagògica i potser ho és, però ho vull repetir. Diu, aneu a compte. Cada telèfon mòbil nou que compreu porta incorporada una gota de sang d'un moment. La frase sí que és demagògica, però no deixa de ser veritat. Hi han mort 5 milions perquè volen tenir l'últim model tipat, tipot, tipot, i de no sé què, portat a l'onçada. Per cert, entre parèntesis, produït per una empresa que es diu Apple, que és la més important estafadora d'impostos del món, perquè només l'estat espanyol ja ens ha regulat 13.000 milions d'euros d'impostos. Per tant, què passa? Quin consum tenim? Quin anem a parar? Hem de canviar aquestes coses. Quin altre problema tenim? Doncs potser hauríem de començar a parlar també en què consumim tant, que el planeta ja no és capaç de reposar allò que consumim. Ells ja ho informen per l'aspecte i se'ns diu que fins 1986 tot el que l'humanitat gastava d'aquest planeta, sigui l'aire, sigui la fusta, sigui els minerals, sigui el que sigui, la pròpia dinàmica de la Terra ho reproduiria l'any següent. Però des de 1986 hem anat consolidant que el planeta ja no li dona temps a reproduir-lo. I aquest any haurem consumit tot el que el planeta reprodueix, no el 30 de desembre, em penso que és el 12 d'abril. És a dir, que fins al 12 d'abril hem consumit tot el que el planeta i el 12 d'abril, el 30 de desembre, vivim de borra. De borra vol dir a costa de futures generacions. És com a mèrit d'aquest capital, si no hi hagués tot l'interès, viurà sempre, si cada any es menja el capital, s'arruïna. És una mica la gent que estem arruïnant aquest planeta sense cap tipus de sentit. I encara generem estupidesses. Ara fa 15 dies, tots els comerços d'Europa parlaven del Black Friday, perquè resulta que Estats Units també del Black. Però quines animalades són aquestes? A quin nivell d'estupidesa ha arribat la humanitat? No podem seguir d'aquesta manera. Hem de revisar una mica tot el nostre consum. I atenció, no és el consum, el malbaratament. Es llença, quan vam parlar dels aliments, es llença el 30% dels aliments que es produeixen. Es llença. Es fa molt que el transport, resulta que per altra banda la gent pensa que l'endemà ja no seran mals, hi ha unes normes estrictes de caducitat, es tracten malament els productes, i el 30% no ens ha d'estanyar que d'algun es produeixen molts més aliments dels que falta i que al final és important. En tenim, però ho fem. Quin altre problema que vagi tenim? No ho diem. Només els deia dur, però que ha sigut de notícia actual aquest moment. L'escalfament global. El planeta s'està escalfant de tot això que diem el canvi climàtic. El mes de... Perdó, el mes de gener passat, hi havia una conferència que van dir que havia estat un gran èxit. La conferència de París sobre el canvi climàtic. Què deien els ciències? Que hi havia hagut un acord mundial per tal que
des del 2016 fins al 2017, el que quedava de segle XXI, la temperatura del planeta només augmentés entre un grau i un grau i mig. I deia que això era fantàstic. Això és fantàstic. Això és estupidesa. Amb els anys i segles i milers d'anys que té la humanitat, si cada 100 anys haguéssim augmentat un grau de temperatura, estaríem tots bullint, no m'estan ningú viure res. L'acord positiu hauria sigut baixar dos graus en aquests propers 100 anys. I en canvi, els mitjans de comunicació ens enganyen, i ens enganyen, dient que això és un magnífic resultat. No, l'únic lloc on vaig veure que deien que això era un màxim resultat és en una revista que ha dit a una associació que es coneixen que s'hi hagin vist, que aquests coneixen una mica com està el tema medi ambient, i van dir, això no pot ser de tal manera. Però en canvi, les televisions, els grans, no compren èxit la conferència. No pot ser, no sé com posar un premi al senyor Fàbios, que era el que presidia a aquesta conferència, i les preguntes que hi ha presidencial perquè havia presentat bé aquesta conferència. No pot ser. No pot ser. I conseqüències d'aquest canvi climàtic? Doncs una cosa que no sabem, el gel, els glaciars, els icebergs, el salmón i el bolso s'estan desfent. I què passa aleshores? Que les aigües marines pugen constantment. I alguns països, que són molt bonets, es veuen afectats. Un país que ens ho ensenyen les agències turístiques com el Paradisíac, que són les Maldives, que es troben al costat de l'illa, que no pas les Maldives, però la gent emigra, no per necessitat, no per guerra, emigra per medi ambient, perquè l'aigua se'ls hi veia el territori. Però al pujar l'aigua, que no són territoris plens, se'n van. Fa un temps, el primer ministre de les Maldives va convocar el Consell de Ministres i va dir, la setmana que ve reunim. Però, a diferència de com la fem habitualment, aquesta vegada no la farem en el bloc presidencial. La farem tots amb unes cafandres o plaer. Així ens acostumarem a fer reunió el dia que vinguem terminant. Molt bé, però cal dir que aquesta situació la gent farà molt, a molta gent. Tant és així que els militars van donar un cop d'estat i van destituir aquest senyor de primer ministre que reunirà massa. Però a mi no, ara fa un parell de mesos i hem tornat a haver eleccions a les Maldives i ho he tornat a aquest senyor. Una cosa a vegades és positiva del món. El mateix que les Maldives ho podríem dir un estat petitíssim, un estat independent, que no ens tenen en aquests nostres 10 autoritats, no sé. Un estat que està al mig del Pacífic, que es diu Kiribat. Està desaparegut del mapa, perquè estem pujant el cel. I tots estan tranquils, consumint cada vegada més, escoltant cada vegada més, i predicant cada vegada més el consum. Allà que hi ha un problema més per a dir. Què més estem fent? Doncs diria que altres coses malament, això no ho diria jo, perquè el plan de fer molt bé, això té impactes sobre la salut, això té impactes que no és el que mirem les fotografies de les notícies xineses, com la gent va tapar del tot per no respirar la porqueria cada dia. Atenció, el 90% de les coses que comprem aquest Nadal, posa bé aquí a Xina, anem en compte, perquè també tenim la nostra part de responsabilitat amb aquestes coses, que els xinesos ho fan de mala manera perquè els estan fent produir aquestes coses. Tinguem-ho així. Què més fem? Doncs una cosa que també és mandant, que és el propi. Aquest transport no volia l'any. Tinc una mica a la facultat que té un company que és camioner. Jo no conec aquest camioner, però conec el seu amic. I conec la vida d'aquest camioner, gràcies a la música. Què em diu? Mira, aquest camioner meu es guanya molt de l'altre. I em diu que guanyo de l'altre. És una empresa petita. Soc el meu camió i jo. I cada setmana que el meu camió faig un viatge. Dilluns i dimarts viatjo de Barcelona a Amsterdam. Dimecres, descarrego i carrego de nou. Dijous i divendres, torno a Amsterdam a Barcelona. Dissabte i diumenge, descarrego. Què faig en el viatge d'anar? En el viatge d'anar porto encians. Encians que encara que aquí, que és la mentida, encara es produeixen a Sant Boi de Llobregat i a Viladecans i a Castelldefels i a tota aquella zona. Que per cert, se l'havia normalitzat també amb una mena de Barcelona o altres. Produïm enciams. Porto els enciams a Amsterdam, els descarrego al mercat central i quan he descarregat el camió d'enciams que faig, me'n vaig a la mena de mercabarna que tenen allà, al costat d'Amsterdam, i amb uns hivernacles que hi ha allà, carrego el meu camió d'uns enciamets així petits que porto cap a Barcelona perquè es venen molt bé en el supermercat del Port Inglés. I en què consisteix la meva vida? Em transporta un i avall d'enciam, amb el conseqüent despesa d'energia, amb el conseqüent contaminació, amb el conseqüent complement de carrer. Per què m'ha arribat un nivell tal d'estupidesa que anem al Port Inglés a comprar enciamets? No pot ser, no pot ser, no pot ser, no pot ser. Hem de començar a canviar el nostre caràcter. I aquí em trobo un tema que és molt important.
nosaltres com a consumidors. Que el sistema malament, clar, però no és dir el nostre pare. Perquè encara comprarem productes veïns i ara comprarem ancians. Una cosa que jo vaig cada dissabte, un petit del mercadí de Piol, a casa. A l'estiu, que té molt fruit, però l'hivern, pomes i peres, i vaig dir. A vegades una cosa que no em desagrada del tot, que es diuen kiwis. Mira, de kiwis hi ha dues parades com ven. Una que posa kiwis de Galícia. De ningú és kiwis de Galícia. Però a la parada del costat diu kiwis de Nova Zelanda. Dic, però com pot ser? 17 milions de bòtres. Això no és un kiwi deu ser catòlic, perquè com pot incorporar? Perquè jo diria que es diu, no ho vengui, això seria que no ho vengui, no ho puc fer que ho vengui. Perquè és impossible, som capaços de comprar kiwis, perquè són una temporada, o comprem altres productes, resineres que venen de Xile. No podem fer-ho, no podem fer-ho. A veure si ho entenem. Hem de començar a ser consumidors responsables amb aquestes qüestions. No podem estar sempre en situacions que porten aquest poc lliure. També, no tan sols, només amb els productes, si són de comissionar de noves, i molt d'aquí a l'home de zero. Això també, què incorpora el carrer dels productes? Què incorpora el carrer? Treball infantil, explotació, situacions difícils. Jo ho dic, i si algú hi va, no sap què ho diu, però has de tenir cuidat. No posem mai els peus a Zara, mai els peus a Zara, per favor, Zara. Què passa? Produeix aquí? No, produeix a Bangladesh. I produeix a Bangladesh amb uns nanos esclavitzats, no fa massa temps, uns treballadors a Bangladesh que treballaven per compte dels contractants de Zara, i van dir al director, sisplau, parem la producció, no podem seguir. El director va dir no, hem de subministrar tant, però si ara mateix seguiu produint. La fàbrica és que hi ha a l'Índia, a Bangladesh, amb 5 pisos, l'endemà la fàbrica, que hi ha 350 morts a les esquenes del senyor Mèrit d'Espanya, que es diu Manuel Ortega. Siguem, sisplau, consumidors responsables. I qui diu això, podria dir-ho d'altres coses, jo els dic, moltes vegades, els sois, els sois, els institut, no us compreu mai res de Nike, no us compreu mai res de Nike. Què val les botes de Nike? 60 euros. Què són 60 euros? 10.000 pessetes. I tu pagues 10.000 pessetes per dir unes botes de Nike, i de les 10.000 que tu pagues, 100 per només 100, van al Pakistan a pagar la seva vida. Només 100. I per cert, el nen que ha fet la seva vida deu cobrar 3 o 4 d'aquestes 100. Que encara a Nike li queden 9.200. I què fa l'any d'aquestes 9.200? Doncs la meitat les de Durell, de Catalunya, o Port Inglés, o qui vegi la seva vida. Però encara n'hi queden les altres. I què fan les altres? Primer, una publicitat absoluta, perquè tothom caigui amb la idea de que comprar és bo. I tot així, encara n'hi són molts dies, li queda decidir aquests diners a finançar els jugadors del Barça, que per cert, perd els països. Penso que hauríem de començar a mirar una mica com és el nostre consum i en quina direcció. Si algú vol seguir de prop aquestes coses que estic dient, els diria que, per favor, no cal ni que se subscriu, que entri per internet i miri una revista que es diu Opcions. Opcions és d'accés gratuït per internet, té informació general i un dossier central cada dia. Cada dia, cada dos mesos que es consulta. I què diu el dossier central? Avui els informarem de com vostès poden ser consumidors responsables de la cosa. Per exemple, l'oli. Una cosa tan senzilla com sortir de casa i anar a comprar una ampolla de llet pot tenir diferents sentits. Tu vas al supermercat, agafes una ampolla de llet i agafes, jo què sé, una ampolla d'una llet, no sé si es ven per aquí, que diu llet nostra, que la fan, no sé si es mou, que els cooperativistes del Ripollès, del Berguedà i de l'Osona i no sé què, i que mira, pobrets, fan el que volen. Però si en lloc d'agafar aquella ampolla de llet nostra, t'equivoques, si agafes una ampolla del posat, que es diu llet pasqual, no t'explico. Baralles amb els sindicats, salaris de misèria, contaminació, porqueria. Una cosa tan senzilla com anar al supermercat i comprar una ampolla té les seves conseqüències socials. I això requereix una cosa senzilla, informació. I avui en dia, tot d'internet, només cal mirar per internet el capítol de la llei i t'explicarà on pots anar i on pots anar. O la gent es posa de moda, anirem a actualitzar el poble i anirem a Ikea. No sé si per tant no veus a Ikea. Ja, però, perquè la gent diu, vaig a Ikea, és una empresa sueca, magnífica, no sé què. Creu-t'ho! Ikea no és una empresa sueca, a l'Amo és sueca. Ikea és una empresa domiciliada a Liechtenstein, que és un paradís fiscal que no paga res de res de res de ningú, més val la qüestió de la cantonada, que no passa a dir.
de començar a postular-nos a canviar aquest punt des del punt de vista del consum a tenir un tant de diferents. Una altra cosa que voldria, a veure si que això no és fàcil per això, alguna cosa més. També hem de ser, atenció, consumidors conscients dels mitjans de comunicació. Ens ho passem tot d'una manera crítica. L'altre dia, cada 6 mesos, donen el rànquing de quins són els diaris, les ràdios, les televisions, més vistos, més bé. I l'altre dia sortia el rànquing d'aquest semestre. Canal de televisió més vista que Catalunya. Telecinco. Vaig dir, mare, no sé, mai independència, aquesta era com podem mirar un porc aquí? Com de no tinc una cosa? Hem de ser consumidors conscients dels mitjans de comunicació, si no, no farem res. Dic, això podria dir com d'altre cop. No per l'altre, sí, no per l'altre. Però, en fi, alguna cosa d'aquestes, que s'ha de començar a mirar. Algú dirà, home, és que tot aquest, això no ho vull dir, és que tot aquest problema és que som massa rumorí, és que si fóssim menys població d'una vegada que res, ens donaríem tot de sobre, si asseguro que el problema, o així, no ve de sobrepoblació. En el món no hi ha sobrepoblació. L'ONU ha calculat que amb els recursos que tenim ben administrats podem viure 12 o 13 mil milions de persones. Dirà el món que canviï 1.500 o el que encara ens bastant per créixer. El que passa quan no ho fem, el que no pot ser és que nosaltres, els que vivim aquí, quan aquest vespre anem a dormir, tindrem una capacitat de compra que equival a la capacitat de compra que tenen 85 persones d'Equador. No tenim dret moralment a tenir una capacitat de compra com tenen 85 persones d'Equador o de Bangladesh o de Bolívia o de Brasil. Hem de canviar el repartiment del món. I no pot ser que el 2% de la humanitat tingui els mateixos recursos que el que tenen el 50% de la gent. No pot ser. Hem de canviar el sistema. Per tant, hi ha un complet, i penso que això ens porta directament a un canvi de paradigma. Arreglar la solució ecològica del món és fer front a aquests problemes, i també aquests problemes locals que tenim molt ben dit del tot, però també tenim en compte que el que no podem estar és en un món en què l'únic que val és el lucre, l'únic que val és el benefici, l'únic que val és el creixement econòmic. No ho podem fer. Però la desgràcia, a les facultats d'economia, i pitjor encara, a les escoles de negoci, no s'explica una cosa que el lucre i el benefici com a comportament de negoci. El dia que va venir l'altre dia, va dir, escolta, haig de fer estudi sobre els avantatges de pertànyer o no pertànyer a la Unió Europea. No és la pena d'avui, que no és que hi ha molt estudi. I un dels avantatges de pertànyer a la Unió Europea, diu, és que molts anys que portem, ha crescut molt el producte interior brut. I és una cosa que són, perquè potser creixen molt el producte interior brut, tal com està en aquest moment el planeta, no és molt productor. Jo no hi havia fet mai. No hi havia treball, què li vull dir? Però res. Ha fet el batxillerat i no li han ensenyat que ha de créixer, ha fet el batxillerat i no li han ensenyat que ha de tenir benefici, i hauríem de canviar els paradigmes. A part, perquè entre parèntesi, el producte interior brut és un mal de manera de calcular. Ara ens diuen, hem sortit de la crisi perquè ha pujat el producte interior brut. Creu-ho? El producte interior brut expressa sí, d'acord, la producció, però el que no diu mai és com es distribueix. El que es distribueix molt malament. No ens hem de fiar d'aquests paradigmes, no ens hem de fiar d'aquests llibres, hem de canviar radicalment els pobles. Però això vol dir que el tema és, sens dubte, ecològic, que el tema és també de consum, que el tema és també de mitjans de comunicació i sobretot, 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 el tema és d'educació. Si no canviem els valors i no fem l'educació d'altra manera, no farem res. Jo sé que és molt urgent que tinguem l'educació i que tinguem.